España solo podría romperse si Cataluña sufriera antes su propia ruptura como sociedad, como cultura y como tradición. Cataluña no podrá permanecer unida si no permanece española. Y quien esté en contra de la unidad del territorio, yo creo que deben expulsarlo. S'està jugant amb el treball de dècades i dècades d'homes i dones a Catalunya que ara tindrien en perill la seva pensió amb el projecte separatista i rupturista d'una Catalunya independent. Amb aquest coll d'independència acabarem sortint de l'euro i fent servir els diners del monopoli. En Xavi i l'Iniesta hauran de fer de dosos, en Cesc de cotxador, el Messi d'enxaneta. Catalunya sortirà del mapamundi i del sistema solar amb aquesta refotuda independència. Haurem de renovar tots els carnets, només ens servirà el del Club Super 3. Independencia en ningún territorio de España. Nada positivo se ha construido nunca en la historia de ningún pueblo ni de ningún país rompiendo la baraja. Nada. Soy un dirigente de Convergencia y Unió. Convergencia y Unió tiene un programa. En el programa aparece lo del Estado propio. Nunca se habla de Estado independiente. I amb el que ens va costar aprendre a dir independència, i ara no ens ho deixaran dir més. Has de pensar que ens faran fora del sistema mètric decimal, Haurem de tornar amb pams una altra vegada. Coll d'independència, acabarem tots desnodrits com en Gandhi. Coll d'independència, com ho faré ara jo per veure cada setmana la senyora de la pensió Olga? Torrai, i jo, el somriure que em dedica la Rosa Díez des de l'escó del davant, me'l perdré. Independència, t'estimem, vine d'una vegada. Coll d'independència. Va, que ja toca. La independència serà el millor que us hagi passat a la vida. Vota independència. Vota Junqueras. El 25 de novembre, vota. Vota Esquerra. Vota Junqueras. Vota independència. Recorda, el 25 de novembre... Vota independència. El 25 de novembre, vota independència.